Fa 37 anys que se fundà l'associació de dones, perquè entonces fue la meva germana la que organitzà. I a partir d'ahí, pues bueno, quan ella acabà, al començar nosaltres. L'associació Sin Benaguasil se va fundar en 1974. Les dones antes, no és com ara, se va fer l'associació perquè pogueren tindre uns llocs on reunir-se. En aquells temps feien labors. Un grup de dones amb aspiracions de fer alguna cosa positiu per Benaguasil, tenien inquietuds i entonces vingueren a l'Ajuntament i volien formar un grup d'associació de dones. I d'ahir va néixer l'associació Unió de Dones de Benaguasil. La primera presidenta d'ací de Benaguasil fou la dona de don Manuel el Metge, doña Lola, en la que vam passar a Elisa, d'Elisa a Trini, i de Trini vaig ser jo. Estic 25 anys ja de presidenta. Soc també delegada de comarca del Camp del Túria i Serranos i estic en el Consell de Salut de l'Àrea 5, que comprende l'Hospital Arnab de Vilanova i Líria. Des que se fundà hasta ara n'hi ha molta gent jove que antes no estava en ganes d'això, de reunir-se, de fer activitats, de fer... Més que tot nosaltres és d'ocio. Completament feines així manuals nosaltres no volem. Nosaltres volem distracció. I el que fem és això, viatges culturals, veure coses que no hem vist, fem berenars d'hermandat i fem totes aquestes coses. Però és això, és una associació per distraure la gent i perquè la gent s'olvida un poc de la monotonia de totes les coses, de tots els dies i tinguen una altra eixida. Actualment som sobre 200 persones les que estan apuntades, en vista de que m'han dit que volen apuntar-se més gent. Som alrededor de 490 així en Benaguasil. Les províncies són 220 pobles i formem 150 sòcies. 150.000 sòcies, perdó. Pel dilluns, dia 2, tenim una visita a València, capital, per al centre històric, que ens acompanyarà una guia. Després anirem a veure la Mascledat, que ja és un clàssic, tots els anys ho fem. Després anem a dinar a un centre comercial, que cada dona pot dinar en el lloc que vulgui. El dia 3 tenim un berenar faller, que és xocolata amb bunyols. El dijous, dia 5 de març, tenim una excursió al poble de Finestrat, en Alicant. Després un dinar en Benidorm. El dia 5 que tenim la tercera gala de Tirius per la igualtat. El dia 6 tenim una xarra de prevenció d'incendios en el hogar, que venen de bomberos de València a donar-nos la xarra. I en acabant tenim el berenar de la Setmana de la Dona per a totes les sòcies. El dissabte, dia 7, tenim un dinar de les sòcies que se reunim tots els anys en el nou pelotari, és este any, cada any se reunim en un restaurant del poble. Després, el dia 1 de març, celebrem una missa d'acció de gràcies en el santuari de Montiel. Passem al dia 10, que tenim una visita concertada per anar al Museu d'Hortènsia. I el dia 12 tenim una altra excursió per visitar el Museu d'Història. Jo veig que és una organització d'ames de casa molt interessant perquè abarca les 3 comarques de la Comunitat Valenciana i l'experiència en les reunions que ha tingut en Tirius ha sigut molt significant per mi. El que pense és que estem prou unides i s'acoplem prou bé a tot. Sí, i els viatges que fem és una cosa que ens uneix molt. A nosaltres i a tots. I a les sòcies. Un viatge a París que fa molts anys. Fem molt bonico i se reunirem i anarem a París i fem un viatge estupendo. Que han fet molts viatges també. A Andalusia també han fet viatges. Jo he anat a Cádiz i he anat a Galícia i tot, i he fet viatges molt interessants, sempre per a conèixer altres llocs i la convivència de les sòcies, que sempre ha sigut molt boniques. Anàrem a
a Brussel·les. I també el viatge fou una experiència i coneguérem a més gent. Aunque jo es coneixia de vista, però coneguérem a gent del poble, més jove, i la veritat que intercanviar la cultura de la gent jove i de la gent major és molt important. L'experiència fou molt gratificant. Pues mira, jo recorde un homenatge que es fèiem a totes les sòcies que estaven vives, que recordaven i esperem l'homenatge que estiguen vives, no després de mortes, que és el que la gent normalment sol fer. Els projectes que tenim per a futur és fer uns viatges un poc més extensos, de 3-4 dies, a llocs culturals que la gent no conega encara. Ho hem fet tot ja, però ara estem pensant també per la gent jove, que és el problema. Quan unes treballen i no coincideixen els horaris en què nosaltres fem les activitats. Hi ha altres també que tenen fills xicotets. Entonces hem pensat a veure si podíem coordinar activitats que a elles els interessaven en horaris que elles pogueren vindre. Si tenen xiquets xicotets, podem tindre un apartat on els xiquets, mentre elles estan en la reunió, els xiquets pogueren estar jugant. Doncs mira, que s'apunten perquè no saps això, la distracció, la unió que n'hi ha, el bé que se'n passem. Així és que no estiguin apuntats, que s'apunten, que no s'arrepentiran. Que proven i si veuen que estan a gust i estan bé, que seguisquen, que és l'únic que se pot fer. Igual gent jove com major per eixir de casa, per parlar unes en altres, per conèixer-se. Que participen totes, que nosaltres estem encantats de que participen. I quan més s'apunten i més participen, nosaltres més a gust estem. Com ha dit Estrella, quan més gent vingueu, tant si sou sòcies com si no sou sòcies i voleu participar en tot el que fa l'Ajuntament i tot, estem tots convidats per acudir a tots els llocs i a totes les activitats que puguem fer. I disfrutar tot el que se puga. Vos esperem en la Setmana de la Dona, que esteu convidades, no dubteu perquè se ho aneu a passar molt bé i esperem a totes.